I és que el Dave no s'hauria d'haver fixat en mi. Soc econòmicament independent, no m'espanta la inseguretat. O sigui, que no m'he de vendre. I ja tinc un fill. Per tant, no hi ha manera d'atrapar-me. Oi, estimat Harry? Jugar amb un tir explora, com ho ha fet tota la producció literària de Doris Lessing, els conflictes íntims i socials de manera valenta i transgressora. El text estrenat l'any 1962 i que sorgeix de l'última part de la novel·la El quadern daurat, se centra en la lluita per la llibertat en una relació de parella i demostra una vegada més el caràcter combatiu i inconformista que defineix l'escriptura de Lessing. Tu mai no et faràs responsable de ningú. Alguna vegada aprendràs que quan dius t'estimo, nena, vol dir alguna cosa. Tot va segons el pla previst. Encara no fa un parell d'hores que he tornat i ja sonen els tam-tam per la guerra del sexe. És l'única guerra neta que queda. L'única que no ens destruirà tots plegats, per això lluitem. De vegades em penso que realment m'odies, Anna. De vegades penso que no he odiat mai tant ningú en tota la meva vida. Amb un repartiment encapçalat per Belén Fabra i Ernest Villegas, la parella protagonista, aquesta peça mostra com aquests dos amants s'enfronten als rols establerts en la societat i com lluiten per trobar el seu espai en la seva relació. El que l'obra ens mostra d'alguna manera és quin és el preu d'aquesta llibertat i quins conflictes genera entre persones que, tot i desitjar apassionadament trobar noves maneres de relacionar-se, doncs no poden evitar de tota manera topar els uns amb els altres i veure que difícil és, en realitat, ser lliure amb un mateix i ser lliure amb la persona que estimes. O sigui que l'amor és descans, un raconet agradable, un niuet encantador. De vegades ho hauria de fer. De vegades ho és. Amb tu m'esgotes. Em portes sempre a l'extrem, mai no em puc permetre Anna, tu fer-me mateixa no entens. Oh, la merda. En definitiva, un teatre d'idees per explorar les certeses i les contradiccions de la condició humana en l'espai real d'una habitació i amb una imatge tan gràfica i plàstica com la de jugar amb un tigre. De vegades tens sensació a la vida que jugues amb un tigre i d'alguna manera és una imatge que al·ludeix al perill, al vertigen, a la llibertat, amb tota la fascinació i amb tota la por que això comporta. Jugar amb un tigre està considerada una de les peces capitals del teatre feminista dels anys 60, on a més de la reivindicació del paper de la dona en la parella, Lessing ja entreveia la pèrdua d'ideals i referents cap a definir aquests anys. Vols saber què és el que he estat fent? M'he estat aquí quieta, de nit, mirant al carrer, intentant no pensar què estaves fent tu. Ei, em sap greu, Anna, em sap greu haver-te fet infeliç, però no ho sé, nena. Sóc aquí. De vegades de nit miro el carrer i m'imagino que en alguna banda hi ha una habitació tranquil·la i que en aquesta habitació hi ha un home o una dona pensant i que d'allà sorgirà molt aviat un petit llibre nou, un llibre d'una pàgina potser, i que en aquesta pàgina hi haurà un petit pensament nou i un dia tots el llegirem i cridarem sí, sí, és això. La mare? Ens hem d'estimar els uns als altres, som